És el Super Servant, un vaixell de mercaderies que des de primera del matí ha estat a punt d'enfonsar-se al port de Palma. De 169 metres d'eslora i amb una desena de llocs de luxe a bord, el vaixell ha patit un problema elèctric que l'ha fet perdre el control d'un dels tancs de flotació i s'ha escurat pel costat d'estribord. No hi ha hagut ferits ni se n'ha vessat combustible a la mà. Bon dia. Tot i això, al port de Palma s'ha activat el pla d'emergències per contaminació. Tot d'una i serem en directe. Però avui també és notícia que totes les Balears estan a la darrera fase de la desescalada. Ja han aterrat els primers vols entre illes per a residents. A les 11 del matí ha sortit el primer vol entre Palma i Menorca i als passatgers se'ls ha oferit poder triar seient per deixar-ne sempre un de lliure entre els usuaris. Pel que fa als ports, també s'han estrenat més freqüències entre les illes. En el cas del port d'Eivissa, passen de 9 a de 8 en Formentera. Els alumnes tornen en comptagotes a les aules. Als instituts predominen els estudiants de segon de batxillerat que volen aclarir dubtes abans de la selectivitat. Els centres de primària també han obert per reforç i per als més menuts i per la conciliació dels pares obrin les escoletes amb noves mesures d'higiene i seguretat. Comença el judici contra Rafael Pantoja, acusat de l'assassinat de Sacramento Roca el novembre del 2018. L'acusat dels fets ha reconegut que va anar a la botiga on treballava la víctima per posar fi a la seva vida, però ha dit que és de les poques coses que recorda. Quiero pedir perdón a la familia y a todo aquel que haya hecho daño con mi acto tan cruel y que siempre, siempre está arrepentido de lo que hice. ¿Cuál te recuerdo que usted dice? Se refiere a es posterior a los hechos. ¿Cómo le quiero explicar lo que es? Es como cuando sueñas y recuerdas un sueño. Pues lo mismo recuerdo yo los hechos. Les Balears han guanyat 22.500 residents en un any. De fet, la nostra ha estat la comunitat autònoma que ha registrat un major increment de població entre els anys 2018 i 2019. Segons les dades de l'INE, l'increment ha estat de prop del 2%, gràcies principalment als estrangers. La Fiscalia del Tribunal Suprem investigarà Joan Carles I. En concret, vol esclarir si el rei emèrit va cobrar comissions de l'Aràbia Saudita durant les obres de l'AVE fins a la Meca. Uns possibles fets que s'haurien produït quan ja havia abdicat el seu fill Felip i havia perdut la inviolabilitat judicial. I en una setmana, la Gala Eivissenca de Benirràs, s'hi concentraven de més 200 persones per participar a la coneguda Festa dels Tambors. Aquest diumenge passat, ahir, la imatge no s'ha repetit, mira. Un control de la Guàrdia Civil a l'accés a la platja ha evitat l'aglomeració i ha dissuadit moltes persones d'accedir a la platja per contemplar la posta de sol. De fet, ahir a la tarda la zona estava pràcticament buida.